Nosaltres, davant de la proposta Chacón, la proposta, malauradament, que continua amb la lògica de subhasta, el que fem és plantejar una inversió de 100.000 milions d'euros. Fixin-se vostès, 3.000 milions d'euros menys, aquells que han defensat les rodalies com qui més, perquè creiem que es pot executar, que signifiquin 16 línies de rodalies arreu del país, a Barcelona, però també al Camp de Tarragona, a Terres de l'Ebre, a les comarques de Girona i a les comarques de les Terres de Ponent, que permetin una millor connectivitat i que a més el que fem és utilitzar les línies d'alta velocitat pel ferrocarril convencional, en aquest cas pels intercities, permetent la connexió d'aquestes ciutats mitjanes que avui tenen uns serveis molt dolents. Amb la nostra proposta garantiríem que no hi hagués cap ciutat de més de 30.000 habitants sense ferrocarril, ni cap comarca de més de 50.000 habitants sense ferrocarril. I per tant el que faríem és plantejar un servei d'excel·lència, un servei que el que faria és canviar el país de sol arrel. Però fixin-se vostès, des del rigor, des de l'estudi, no des de la subhasta, sabent i donant una xifra que es pot complir, i no proposant una xifra després de no haver fet res per Rodalies. I això és el que nosaltres plantejarem